Estem amb Sergi Sánchez, partner de TradeStation a Espanya, i volem parlar d'estratègies de trading diari i també de swing trading. Benvingut, Sergi. Què tal? Bona tarda. Gràcies per convidar-me. Doncs aviam, Sergi, m'agradaria que ens expliquessis quines característiques ha de tenir un sistema de trading perquè ens faci guanyar diners. Perquè ens faci guanyar diners, bueno, realment això és el que sempre volem quan posem un sistema a operar, no? A veure, si m'hagués de quedar amb una única qualitat, segurament seria la robustesa, d'acord? La robustesa és aquella qualitat per la que diem que un sistema que té unes bones xifres de backtest, que en el passat hem pogut veure, comprovar, testejar, verificar que guanyava diners, que hagués guanyat diners, que els segueixi guanyant en el futur, d'acord? Perquè realment no és difícil, un desenvolupador amb un mínim de coneixement, no és difícil obtenir unes bones xifres de backtest, és a dir, obtenir molts bons rendiments en el històric, en el passat. On marca normalment la diferència dels sistemes és quan els fiques a operar en live. Realment hi ha moltes vegades que veiem sistemes de desenvolupadors que els fiques a operar en live i no guanyen diners, tot i que ho havien fet en el backtesting, en les dades històriques, i per tant sempre ens enfoquem en això, no? En intentar de verificar, en trobar patrons, trobar regles que considerem que són robustes, i de fet TradeStation ens ajuda molt amb això, perquè és una plataforma que té eines de backtest molt, molt bones, pensades per buscar això, per mirar d'assolir la robustesa. I et funcionen igual en qualsevol producte financer, tant en borsa com en divises, on hi ha per alguns que funcionen millor? Sí, sí que n'hi ha sistemes multiactiu, val? Hi ha alguns sistemes que són capaços de moure's bé en general amb molts actius, però normalment la majoria dels temes estan més aviat adaptats a un estil o a un tipus de mercat, d'acord? Els mercats tenen una pròpia idiosincràsia, un propi comportament típic, mercats més volàtils, mercats menys volàtils, mercats més tendencials, mercats menys tendencials, i el que és important és treballar l'estratègia que sigui adient per aquest tipus d'actiu, d'acord? No té massa sentit empenyar-se, no, en operar amb un sistema tendencial amb un actiu que no té tendència, perquè per molt bon sistema que trobem o que assolim, serà difícil que guanyi diners, perquè el que està buscant aquest sistema, aquest actiu no ho té, val? Per tant, és important això, és important treballar estratègies que siguin idònies per l'actiu que volem fer trading. I basant en aquestes estratègies, ens donaries alguna previsió per l'eurodòlar? Ets del parer, com molts altres, que arribarà a 1,30, que no arribarà? Com ho veus? M'agradaria saber-ho realment. Bé, al final del mercat treballem sempre amb escenaris més o menys probables, no? No tenim una certesa del que passarà mai, no? Ja ens agradaria, no? Ni els traders discrecionals ni els traders sistemàtics. Realment treballem amb escenaris i amb probabilitats, no? Dit això, jo sí que tinc la impressió que, tot i que a curt plaç sí que sembla que està molt sobrevenut i em sembla bastant probable algun tipus de rebot que pot ser important, a mi sí que em sembla probable que prolongui una miqueta aquesta correcció que va començar una miqueta abans del fenomen Draghi, del gran terrabaster que va haver als mercats la setmana passada, però ja abans ja havia caigut des del seu nivell de màxims, 0,40. A mi em sembla que és probable que continuï una miqueta i s'apropi a aquests nivells que em deies. Però la veritat, ja que em fas la pregunta, aprofito per dir-ho que realment nosaltres i els nostres clients no els importa massa, no? Perquè l'estratègia sistemàtica no és una estratègia predictiva, d'acord? Vull dir, es basa senzillament en regles de preu, objectives, intenta seguir el mercat mitjançant aquestes regles que tinc. Per tant, si segueix... Ara fa poc vam fer justament un curt amb eurodòlar, ara estem tancats. Bueno, segurament si rebota tornaríem a entrar a curs, si cau, depèn de quin sistema, els temes tendencials també entrarien en curs, i si no, pues entrarem llargs. Vull dir, realment el sistema no té emocions, no té prejudicis, d'acord? També s'equivoca, no penseu que sempre encerten, s'equivoquen. Però s'equivoca el sistema o ens equivoquem nosaltres? Bueno, s'equivoca. Quan dic s'equivoca vull dir que perd tres. Realment, això ens portaria molt de parlar, però realment les pèrdues tampoc s'han de veure com una equivocació. Les pèrdues dintre de... Són part del sistema en si. Correcte, són part del trading. El que pensi que en trading no perd mai, millor que es dediqui a una altra cosa, perquè és impossible. Recordo, hi ha trades guanyadors i trades perdedors. Vull dir, al final els trades perdedors formen part del negoci, del trading,
i s'han d'aprendre. Sí, igual que un forner utilitza matèria, farina, no, com a matèria primera per fer el pa, nosaltres, els nostres trets perdedors, una miqueta la matèria primera de la nostra compta de resultats. No? Vull dir, formen part del negoci i s'han de veure amb aquesta naturalitat. No? Doncs amb això ens quedarem, Sergi, amb què hem de prendre'ns en naturalitat si perdem, perquè forma part de la nostra operativa, i el trading en base a sistemes ens ajuda a poder a superar una mica aquestes anades i vingudes del mercat. Gràcies, Sergi. Gràcies a vosaltres.